Ja han passat dos anys des de la presentació del Pla d'Actuació Municipal. El PAM establia els objectius en el que la policia local havia de prestar el seu ajut per aconseguir-los. Una de les accions que ha pres la policia local ha estat la seva policia de proximitat. El que es va començar a aplicar l'1 de setembre del 2008 al barri dels Estalvis Bellavista es va extendre un any més tard amb l'aportació d'un agent més pel Poble Sec, Can Serra i La Granada. Així queda ara completada la segona fase de la policia de proximitat. De cara al 2010, amb l'entrada de nous efectius, encara es continuarà el projecte pel centre i la Riera. A més de la policia de proximitat, també s'ha creat una ordenança de civisme i via pública, aprovada el setembre del 2009. També ha estat notícia aquest any les noves dependències de la policia local a Can Borràs, la Hilandera. Les obres interiors d'aquest espai van finalitzar el desembre del 2009. Tot i així, encara queda feina per fer fins a arribar a la instal·lació definitiva de la policia local en aquest edifici. La policia local de Cardedeu també ha intensificat molt el control de la zona vermella amb uns resultats molt òptims. Des de la comissió es va creure que dedicar els limitats efectius de la policia en aquesta tasca era discutible. Per això es van buscar solucions i ara són els del Viver del Bell-lloc els que duen a terme aquesta tasca, ampliant així l'abast d'aquest servei. El model de la policia local ha passat de ser reactiu a ser proactiu. Per aconseguir-ho s'ha potenciat la responsabilitat i l'especialització dels seus efectius i s'ha treballat més properament amb la societat de Cardedeu. A més de tots aquests canvis i millores, la policia del nostre poble també ha adquirit nous aparells de mesura i de suport tècnic com sonòmetres, alcoholímetres o el radar. L'atenció ciutadana a les dependències policials també han estat clau. Més de 8.800 trucades rebudes que han derivat en intervenció. A més, l'agent de custòdia de l'edifici de l'Ajuntament ha lliurat 790 informacions i documentacions al ciutadà, ha atès personalitzadament a 3.200 persones i ha dut a terme 6.500 tasques administratives durant el 2009. Les accions, per tant, de la policia local durant aquest any són gairebé incomptables si li sumem tots els dispositius especials en dies assenyalats com els Tres Tombs o l'Aplec de Sant Hilari.